I devíeu venir a jugar quan éreu petits. Quan m'enfadava, m'amagava aquí. I t'enfades molt sovint. Potser quan la teva àvia et diu que tens nòvia. Doncs no en tinc. Jo vaig tenir una nòvia. Fins que les coses van caure pel seu propi pes. I a tu et deu passar el mateix. Que les noies no són el teu. No pateixis, perquè un dia coneixeràs algú que et donarà alegries.